Les xemeneies de la Pedrera, retratades per Leopoldo Pomés, donen la benvinguda a Cop d'Ull, una de les exposicions més ambicioses de la Virreina, que vol ser el punt de partida per obrir un debat sobre la cultura visual barcelonina i com la fotografia ha ajudat a definir allò que és barceloní. Vol ser una parada en el camí de l'exploració i a la vegada fer un balanç per projectar aquest present cap al futur. Revisar des d'una nova òptica el patrimoni visual per ser capaços de construir un nou relat. Però un nou relat que vol ser un dels molts possibles relats que permet aquesta exposició. La mostra vol ser una retrospectiva dels darrers 10 anys de fotografia a Barcelona, però com a introducció cal repassar abans algunes instantànies d'altres dècades, com els retrats de Francesc Català Roca i Xavier Miseracs. A partir d'aquí, l'exposició que ocupa totes les sales de la Virreina és un repàs dens i extens del treball de fotògrafs reconeguts, però també d'aquells que s'obren camí. En les imatges, la mirada se situa sovint en espais quotidians, com en el treball de Manolo Laguillo, que ha retratat més de 800 xamfrans de l'Eixample, una representació que va més enllà de la fotografia d'arquitectura. Si es llegeixen aquestes fotografies d'una certa manera, poden servir per treure conclusions de què està passant i de què pot arribar a passar. És a dir, en aquest sentit també tenen un valor prospectiu. Gemma Salvans, per la seva banda, posa de manifest com alguns paratges inhòspits acaben sent llocs d'esbarjo inesperats. Hi ha molta gent que el seu dia a dia és tan dur que el seu llindar de dolor visual és elevadíssim, no? Amb la qual cosa no els hi crida l'atenció ni els provoca cap tipus de rechazo, no? El fet de passar el dia en un lloc d'aquests. I així la retrospectiva es va convertint en una panoràmica que mostra el teixit fotogràfic d'una ciutat molt visual. Ha estat una ciutat construïda al voltant de la imatge, des dels canvis d'estructura arquitectònica i urbanística plantejats pel Plan Cerdà al segle XIX. És a dir, estem parlant d'una ciutat que ja porta molts anys construint-se des de la mirada i des de la consciència de veure i ser vist. A Cop d'Ull també s'atura en el treball dels fotoperiodistes locals que retraten conflictes internacionals, com Quim Manresa o Bernat Armenguer. L'espai Virreina Lab és l'últim capítol d'aquest gran llibre de fotografia, amb treballs relacionats amb el sector productiu, com la moda, la publicitat o la producció editorial.